I l'Ushuaia ha tancat la temporada amb victòria per 0-3 davant el Vecindario Canari, un resultat intranscendent per als eivissencs, que ja se sabien o ja estaven fora dels play-offs abans de disputar el partit. L'Ushuaia ha quedat cinquè empatat a punts amb el Riga Duero, que és el quart classificat, però el coeficient de sets afavoreix els sorians, que disputaran el play-off pel títol.